Segur que esta peça que efectivament ens retrotrau a la revista, al millor del nostre couplet, en la versió d'Àngela Gheorghiu, la fa pujar al cel. Magnífic, bravo, bravo, bravo. Bravíssim. De veritat, és un medis vocals, interpretatius, un artista de dalt a baix, amb una llengua estrangera per a ella, clar, i per això, això és un... La peça del mestre Lleó, m'agradaria també destacar, Víctor, que en esta segona part del concert totes les interpretacions són de mestres valencians. Sí, exactament. Perquè inclús després l'obra de Falla, la seva mare era valenciana. Efectivament. També.